Atenció, Radio Santa Perpetua no es fa responsable del que escoltereu a continuació. Us advertim que aquest programa no és apte per pes sensibles. Això és en com ens fotem. De Santa, tú quédate con esto, que no me ves por la calle, raro por supuesto, siempre las encesto, y en el parque de los pinos se pasan las tardes jugando al baloncesto, es cierto. A Santa Perpètua estan passant coses. La ràdio local on estem ara té grans periodistes, grans col·laboradors i val la pena parar una mica d'atenció al que estan fent. Ja hem entrevistat alguns dels tòtems d'aquesta gran casa, però no hem parlat de tothom i avui és el dia. Fa poc vam comentar que un cop l'any ens reunim tota la gent que participa a la ràdio al ple de l'Ajuntament i expliquem tot el que fem. Allà vam descobrir unes senyores que ens van caure molt bé des del primer moment. Senyores del poble, de tota la vida, i per sorpresa familiars d'algun component d'aquest programa. Elles són col·laboradores de la nostra estimada Gemma Abasolo, ara líder dels matins. Són unes tertulianes de primer nivell i algú ha volgut entrar en aquesta tertúlia des de les ombres. Un admirador secret els hi va començar a enviar cartes a casa. Un fan inesperat va aparèixer a les seves vides i va irrompre els matins de Ràdio Santa Perpètua. Tot es podria haver quedat en això, però la cosa va seguir i es va incorporar un altre anònim fanàtic d'aquestes dones. Qui seran? Seran homes? Seran dones? Tindrem fans escriptors també nosaltres? Intentarem posar llum a la foscor. Comencem! En Comú Ens Fotem. Diem tot el que penseu sense que ho hagueu de dir vosaltres. Bienvenidos a la radio de nuestro pueblo. SPM Ciutat Diversa. Bona nit, aquí seguim, aquí estem, en Comú Ens Fotem. Presentem l'alineació d'avui, amb un to més relaxat, amb el número 7, encara per saber si és el pitjor número, l'exgestionador de xarxes musicals catalanes, Lil Pau, com estàs? Provant coses noves. Perfecte. Està, per qui no ho vegi, està amb els cascos d'una manera molt estranya. No només ell, tots. Amb el número 00, el cap de Departament de Política i Esports, Bru, com estàs? Aprovant coses noves. Aprovant. Això ja ho veurem al final del programa. Amb el número 5, el noi de les 1000 veus, Miquel Garcia, com estàs? El Miquel no pot riure avui. Arpejat. Arpejat, i no és d'arpa, sinó d'herpes. Li ha sortit un herpes, però se li està extenent per tota la cara. Exacte. De cop està més vermell. Sí, fas mala cara. No explicarem l'origen de l'herpes. Ara l'explicarem. I fent aplaudiments suaus des de la cabina amb el número 11, Xavi Nusa dels controls. Hola, què tal, nois? Com esteu? Aplaude Enrico. A veure. Aplaudiment ric. Us podeu creure que fins a l'últim programa jo em pensava que el Xavi només ens parlava a nosaltres. Però crec que ho escolta tothom. Sí, exacte. Home, almenys quan saluda ell, sí. Però hi ha vegades hi ha vegades que no. Hi ha vegades que no. Ell pot decidir on aparèixer. Quin poder! És un poder I també pot triar parlar-li a un només. Exacte. O només a mi. No. A tu hauries de connectar-te els auriculars diferent. Amb el cable, no? No es podria fer. Podria xiuxiuejar-te. Però vosaltres no ho fa. A mi diu marranades a vegades durant el programa. En plan, esteu parlant i em va dient aquí coses gordes, Queda entre vosaltres, no? Queda entre nosaltres. Jo li pico l'ullet, però jo pensava que era algú comú, que vosaltres també us ho feia. Doncs no. Miquel, era només per tu. Bueno, no. Que bé. Ja, soc elegit. Privilegis. Doncs si algun cop ho havíem provat, lo de connectar el cable, i que només em digués coses a mi com aquests nois d'on els has tret, no? De sobte, però no ha passat. I bé, amb aquesta música ens endinsem en el món de les cartes, que és el títol del programa d'avui, amb la lletra C, seguint l'abecedari català, l'alfabet. Tot el que he explicat és real, i avui tindrem accés a algunes d'aquestes cartes i altre material exclusiu. Exclusiu, Todo esto y mucho más. En Discovery Max. Però abans, nois, unes preguntes per vosaltres, que sempre s'han de fer. Heu enviat cartes alguna vegada? Hòstia, doncs jo crec que tret de les postals que enviàvem a l'esplai, crec que carta com a tal, no.
No? No, sempre ha sigut més modern. Ja vas néixer amb el mòbil a la mà. La carta als Reis, també. La carta dels Reis. Molt interessant. És veritat, moltes cartes llançades. Era carta blanca o carta d'aquesta com amb decoració de Reis? Era carta amb decoració de Reis. El Toys R Us, Toys R Us. Sí, te la donaven a algun lloc Que els d'aquests. 3 primers regals ja estaven escrits, Sí. Sí, Lo més car de la botiga. Me lo pido. Hi havia recomanacions. Agafar la revista aquella i fotre-li en el me lo pido. Encara ho fas, no? Sí. Què demana? Ja no apareixen, no? Coses de Play-Doh, coses que tinguin plastilina, me la pugui ficar pel... I, Miquel, alguna carta a banda de la dels Reis? No, perquè primer hauríem de saber escriure. Ah, clar. Això ja sabem que I aquí en aquest escriure programa no. això no es porta. No, jo crec que no. Només teclegem, a vegades. Teclats mecànics. En màquina d'escriure. Jo he escrit en màquina d'escriure, Jo també. Sí, així de gran. Així de gran. No, però algun cop ho has fet com per provar. Sí, jo això, alguna màquina d'escriure que devia tenir la meva àvia o alguna cosa així. Algun dia la vam posar. Està guai el so de I caixa està fino. registradora que té, aquest de... Cachaquing! Sí, mola molt. guapo, La veritat és que està guapo. Per la gent fan dels sons, home, era un gust, la màquina d'escriure. Home, Bru, alguna carta escrita? escrita no, però crec que rebuda sí, Això us anava a preguntar, també. Ah, vols que passem directament? No, però pots recordar si havies escrit alguna carta? No, escriure no. De la DGT alguna cau, A vegades, Aquest matí he decidit fer neteja digital. Val? Vale? Ojo, Allò que dius que sempre has de fer de tant en quant. Al núvol o a l'ordinador, físicament? El correu. Justament. Llavors tens el núvol ple. I he Tens 15 gigas ocupats, germà. 13,8 tenia i he dit, anem a fer neteja. He tret tot lo de promocions. Sí, jo ho faig de tant en Les dues tant. coses aquelles que se't queden allà al mig, que sempre són com merda, allò ho he borrat sencer. I hi ha hagut un moment que li he donat un botó i de cop m'ha anat com els meus missatges, els he invertit. No em sortien els últims, em sortien els primers que vaig rebre. Et sortia la subscripció de Pornhub de 2013. Exacte, bueno, crec que els primers eren de 2009. Sí. I què deia allà? Bueno, eren fotos que m'enviava el meu tiet d'algun viatge. Ah, molt bé. Alguna conversa amb ma mare. Què Saps com? Estem a l'habitació al costat, exacte. Ei, una abraçada, mama. Com parlàvem en aquella època, És això. Heavy, De fet, m'han sortit com projectes en els que jo em volia involucrar, com demanant-los Hòstia, de participar. Allà jo crec que et sortirà una cosa que tu em vas demanar ajuda quan eres petit. Segurament un mail al Peyu. No, allò va ser per Facebook, Gerard. Ah, per Facebook. Ja sé. No, però a mi sí. Però al Peyu... Ah, potser era crec per que no li correu, vaig arribar a enviar mai. No? No, vaig Expliqueu-nos. El Peyu, a l'APM, hi ha una secció Gran secció. de rotondes. Vale. I jo volia proposar la rotonda que hi ha dalt de Santa Perpètua al pavelló, quan l'acaben de fer. Vale. Semblava una caqueta. I encara ho segueix semblant, però ja ens hem acostumat a passar-hi. I... O sigui, a banda de rotondes era de coses, coses inútils. ràndoms dels pobles, com un pas de zebra que no porta enlloc. Clar, jo volia afegir aquella rotonda, però faltaven coses de Santa Perpètua. I vaig dir, què més? I Em el va Gerard va demanar dir, davant de casa meva hi ha un túnel que no porta enlloc. Sí, hi ha un túnel ple de terra. Sí. Està bloquejat. Sí. Hòstia, sí. Però perquè a dalt està la via... Al costat del bar-restaurant Stuttgart. Exacte, que el Miquel ara té una mala experiència allà. A Stuttgart. No al bar? No amb el bar, sinó amb les ampolles. Bueno, amb la localitat de Stuttgart. Sí, exacte. I hauria de connectar Mascosta, més coneguda com a Valleslona, amb Terra Blanca. Més coneguda com a Terra Blanca. Cantalló, no? Menys coneguda. Com a Cantalló. I hauria de connectar per allà, però hi ha un mur de terra. Uf, és el muro, O sigui, si tu agafes la primera sortida... Jo crec que és un lloc on fan... No agafa res. On van a fer cruising gent molt important. Sí. O sigui, quina raó més pot haver-hi que hi hagi gent molt important fent cruising en aquella ubicació i per aquesta raó no volen desnudar-lo? De fet, jo recordo de petit que a la dreta del bloc de terra hi havia com un caminet que tu podies pujar. Jo crec que allò ho van bloquejar pel que diu el Miquel. Sí. Segurament allà posaven coses. Allà es llapaven coses. Sí, com a mínim. Com a mínim. El Brum va demanar ajuda. Jo no... Li vaig dir que sí, però no li vaig arribar a enviar res mai. Allò que dius, bueno, sí, ja li respondré. I em va saber greu perquè jo sempre he estat molt fan de l'APM i del Peyu també, i llavors
era perfecte, però no ho vam fer. No vam posar Santa Perpètua al Com mapa. tantes en altres aquell moment. coses. Tantes coses que s'han quedat al tinter. Li haurem de dir un dia al Peyu, això. Exacte. Un dia si el Quan vingui veiem. aquí, quan es segui aquí a Peyu, Ràdio Santa sí. Perpètua. Quan tenies cabell... Ui. És broma, no mai ha tingut Mai ha cabell. tingut, el Peyu. va néixer Va néixer sense. completament calb. Pensava. I així morirà. I has fet neteja digital, ara estàs millor, ets millor persona. Em sento més net i alhora em sento una mica hipòcrita, perquè el meu avi... A veure. No van a Cuba. No, justament encara està per aquí. I ell ha decidit que ell no vol res en el seu mòbil que el pugui estorbar. Llavors, Vale. cada correu que rep, després de llegir-lo, el borra. L'elimina. Cada SMS que rep, després de llegir-lo, el borra. Cada WhatsApp que rep, després de llegir-lo, el borra. Perquè el teu avi Mira, té anava molt bé. mòbil La pantalla veritat. normal. De fet, l'altre li vaig canviar perquè anava molt malament i ara ha de fer això com a l'iPhone, que has de pujar per anar Sí. al home. Ostres, pobre home, encara no... Ja, és que els meus avis tenen... Bueno, el meu avi ja ni l'encén. La meva àvia té un d'aquests amb les tecles molt grosses, Una petxina. que no pot fer res més que trucar o rebre Com a trucades. molt. I fotos, però aquelles fotos... És molt divertit, Ningú les vol, realment. no? La gent No. gran amb aparells tecnològics és algo Sí, molt sí, entranyable, sí. molt divertit i... Ja ens veurem nosaltres Sí, d'aquí sí. uns anys. I ens trobarem en algú semblant. Nosaltres estarem amb els iPhones, en plan jugant al Geometry Dash, o com es deia, el del pato aquell, que es va fer molt famós. El Duke... El Crossy Road, aquest. No, un altre que van treure de la Play Flappy Store. Bird. Flappy Bird. Flappy Bird. I estaran els nostres nets jugant a, no sé, doncs el GTA en, Sí, però... en virtualitzat, violant a GTA persones. 7. Amb el tralalero, tralala. Pensa- No, GTA 6 encara no. Tu penses que... Vull dir, jo crec que nosaltres tindrem una adaptació molt més fàcil Home. a la tecnologia del futur. Clar, òbviament. Que no la Jo crec que no tampoc serà tant d'esto, o sigui, potser estarem dintre el mateix calaix de tecnologia, però estarem molt lluny. Òbviament, sí. I el teu avi ha borrat Bueno, tots els missatges. Clar, jo ell li deia, avi, jo et respecto, però no cal que ho facis això. I a mi avui m'ha donat el rampell de fer el mateix que fa el meu avi. Sí, però vull dir, Borrar anava tot. molt bé el teu avi fins lo de borrar whatsapps. Borrar whatsapps... Li són igual. O sigui, va obrir el meu xat M'imagino. per fer la prova. Va dir, això m'ho vas enviar l'altre dia. Li és igual, s'oblidarà igualment, li sudava una polla l'altre dia, li és igual avui. És molt bon punt de vista, en És veritat, molt bon punt de vista. Quan ets Per què gran vols? i saps que t'oblides d'absurdament tot als 10 minuts d'interactuar amb aquella cosa. Vius sense saber res. Vull dir, no, què m'importa? Exacte. A tu què t'importa? A tu què t'importa? Bueno, ara el WhatsApp té l'opció aquesta d'eliminar els missatges cada 24 hores. Sí, però això és una mica de camell. Bueno, no, és- ben dit, ben dit, sí. És una mica... Jo, És el meu cunyat de 13 anys, de cop li va donar per activar-se allò, i semblava aquí... Clar, de sobte... Què creus? Què creus? Quines coses tan importants parles? jo És només dic normal. que segurament la policia local... Bueno, el teu cosí, sí, perdó. El meu cunyat, home. Si és el teu cosí, jo el ja no el respecto. Jo el ja no el Segurament la respecto. policia local ens escolta respecto, perdó. perquè el regidor Sergi té moltes coses. El nostre programa ha posat en Sí, bucle a la policia. a la policia local, a la comissaria. Escolta el nostre programa mentre escorda les sandàlies. Exacte. I jo volia dir una cosa, però això de les 24 hores és de molt d'Unió Deportiva, d'un grup que es diu Unió Deportiva, Les Palmes. que algun dia haurem de treure a la llum aquest grup o aquests tipus de grups que diuen Thim Limpio, Burro Limpio. Thim limpio, Burro limpio. Thim Limpio, Burro no sé. I això no sé res. No entenc No absolutament sabeu res, res? aquest vocabulari no l'entenc. Segueix, perquè Veus, ja em sento com un avi, fora de... Mira, perfecte. Hi ha un grup on, almenys en el que estic jo, es diu Unió Deportiva. En el nostre poble, no? És gent del nostre poble. Ah, és d'aquests antiradars, no? Poble i Vallès. Vallès, Poble i en general, Bueno, vale. no tan Vallès, però no només comenten Cid Limpio, Burro Limpio, Vale. sinó que també diuen C-17 parada por un camión que ha volcado. Ah, vale. Com? Limpio, o sigui... Vale. Informador. No estan exigint la higiene No. d'aquells No. llocs. No, són els creadors del WACE. I Exacte. van començar aquí. Però no es fien del UAC. No. Això és com no us passa que els vostres pares per anar a algun lloc a Barcelona, no sé què, tu li dius, posa't el WACE, que et surten pues sí, en retencions, Me mare la s'ho ha posat policia. ja. Bé. Diu, no, que jo... El meu pare, per exemple, que és un cunyau de... Bueno, Però no va amb el gol. diu, tampoc. no, aquest dona 40 voltes per Barcelona dient que ell sap anar més ràpid i es perd 40 vegades perquè efectivament comença a tindre una edat. Però mai sabràs si s'haguessin tardat els 40 minuts o 20, si no ho busques a Google Maps. Exacte.
Ara, potser la gent d'aquest grup em matarà perquè la local ens escolta, però s'ha de comentar. I un Però dia... pensa que no entenen el català. Clar, un dia entrarem més en profunditat. Ni la local ni els d'aquest grup. Però, per exemple, una persona pregunta theme i una altra diu limpio. Oh! M'encanta. Vull dir, és una feina de la població col·lectiva. Que al final, vull dir, no s'han d'emprenyar, és literalment el Waze. O sigui, que Clar, exacte. tu creus que els policies estan enfadats amb el Waze perquè posa els Segurament sí. De fet, el Waze s'anuncia com a antipolicia. Uf. Ah, sí? Però diu, per evitar policia... Doncs tal... molt ben fet, Waze. Molt ben fet. Fans del Waze. Fans del Waze. Fans del Waze. Del Waze, no? Que diuen alguns que els agrada... Ah, diuen dir Waze, tonteries. Com YouTube, com el J. Pelirrojo del subnormal. YouTube. Hi ha gent, em consta que hi ha gent que només es comunica en carta. Sí, bohemis. Sí, El no cantant diré de la noms. Ludwig Bank. Podria ser, Sí. però a mi m'han explicat històries de gent que, per no dir que no a una persona, diu, no, és que només escric en carta. O sigui que menteix dient que... Clar, del blanc, del blanc no tinc mòbil. Uf. Són gent que va a teatres molt bohemis, eh? Exacte. Que vesteix amb com es diuen les sabates aquelles, les campers? Es diu camper, Pot ser, la marca aquella sí. que són sabates que no tenen cap mena de sentit ni gust. Clar. Doncs, Sí. per no dir que no a la gent, del plan, no, mira, no et dono el meu número, o no... Només cartes. No, només cartes. Subnormal. Però després ha de fer l'esforç de fer la carta. Això és veritat. Si li diu, vale, jo també. Jo escric amb cartes. Jo Amb més. la teva direcció, ara mateix. Clar, Sí. amb la teva direcció. Estàs contra l'espasa i la paret. No, és Clar, que m'he clar, quedat clar. sense bolígrafos. No. I, nois, si haguéssiu d'enviar una carta, ara mateix, a qui seria i què posaria? Una instància a l'Isabel, Què posaria? que talli l'arbre del parc municipal perquè anem a jugar a bàsquet i la pilota sempre xoca contra l'arbre. Quin arbre? Doncs l'arbre que molesta. Explica-ho bé. Desenvolupa. A veure, Que vagi un dia la Isabel a fer triples i veurà quin és l'arbre que molesta. no cal... Tu Espera. vas allà i veus que hi ha un arbre. Que molesta. Sí. Clar, arbres n'hi ha molts, però que molesti sobretot n'hi ha un. Hi ha un Però és que molt va haver-hi un dia que no podíem jugar en aquell parc i vam anar al del costat i hi ha un arbre que encara molesta més. No creus que li pots demanar l'arbre? Despropòsit és aquest. Molesta per jugar a bàsquet? Sí, clar, si vas a la pista de bàsquet A fer uns palos? Exacte, a fer uns palos o Potser a fumar també porros, pot ara no et Pot molesta. ajudar-te aquest arbre. Sí, pot ajudar-te. Però al bàsquet crec que no. Bon joc als palos. Bon joc. Des d'aquí No sé, reivindiquem. no sé si la gent coneix el que és el... És Universal, el jugar a No sé si és futbol, universal. però amb pals de bàsquet, Sí. amb les canastes. El gol és jugar. fotre-li a la canasta. Exacte. No a l'aro. No, Per No, baix. no, exacte. Al palo. Al palo. El palo, justament. Per això es diu així i en castellà perquè ho entengui tothom. doncs tu li enviaries la carta a doña Isabel, eh? Té una. Vale. Haig de dir que ja m'estan arreglant al carrer. Bé. L'altre dia ens vam trobar... Llegeix aquí les cartes, llegeix les cartes. L'altre dia em vaig trobar aquí al Marçal, amic del programa, li vaig dir... S'havien oblidat. Ep, Marçal, què? I quan fa una setmana, dos, després, Heavy, eh? han començat a arreglar El poder que sosté aquesta aquí, gent. Aquí en Comú ens fotem... On podries arribar, si fiquessis... Imagina. Veient, mira, això has fet i t'han arreglat el carrer. Imagina't. Si tingués ganes d'enganyar la gent, Que posin en un carrer Santa Perpètua amb el nom del programa podria ser curiós. estaria bé. Estaria No, guai. o un carrer amb tots els noms. Els nostres 4 seguits. Buah, Exacte, com si fos un... algú. Carrer de Profundí, Miquel García, Pau Soler, Gerard Rodríguez. ¿dónde vives? Xavi Nuses. I Parera. Què escriuries? I aquí? Què? A la iaia, Què li diries? que l'estimo molt. Oh. Sí, jo crec que és l'única persona que realment rebria aquella carta com és degut. Totalment. És un bon I no sap detall, obrir el WhatsApp, així que... És que és Dos en això, uno. vull dir, ho rebria i diria ai, m'ha arribat una carta. Parla així. Per fi parla. Ai, m'ha arribat una carta. És un bon detall. I és curiós perquè just avui he rebut una postal. Oh! És molta casualitat. Que bonic. Sí, però és veritat. Una postal des de Perú, No! d'una amiga postal del peruana. programa. Te l'ha portat Clàudia Burgos. casualment un colom. Podria ser, però jo no ho he vist, ja estava a la bústia. El que va poder escapar de la cuina. Exacte. I... Contra reembolso, no? De Perú segur que venen en contra reembolso. Ja, Que l'has de pagar tu, la carta, quan la reps. Sí, bueno, mentre m'envien un cuy fregit. Cull a la brasa. Endavant, però mira, un detall d'una amiga és una llama
és una foto d'una llama darrere la carta i una foto d'una llama sempre s'agraeix. I més una llama peruana. Les fotopolles abans creu que les enviaven amb una foto o feien el dibuix? Feien el dibuix. No, jo crec que fer el dibuix és molt pretensiós. Feien el dibuix. Però ja sempre pots jugar una miqueta. Aquella persona agafant 2 dinar 4 i enganxant-los amb celo i dient, ara fliparà. No són les fotopolles molt pretensioses, també. Perquè aquí cadascú busca l'angle. Fots el 0.5. Allò de... Mira. Molt a prop. Jo crec que signaven dibuixant a fora i a dins estava la foto. Però ja avisaven com, ojo, que bé. Això és gros. Fotopolla. Not safe for work. Un altre segell. Clar. Un segell diferent. Però depèn de qui ho ha d'enviar. És molt forero, En un sobre de 4, Sí. Més gran. Amb un tríptic. Tenia aquest dubte. Miquel, jo de tu escriuria la carta, Sí? Sí. Li escriuré una... És bon detall. Sí. És bon detall. Pau? Jo crec que si hagués d'enviar una carta, l'enviaria a les iaies aquestes del programa de la Gemma Basolo. Que ara parlarem d'elles. Exacte, així ara, com que m'enteraré de la trama, liar que flipes la trama i que sigui un mal de cap i potser aquell dia se'n vagin a dormir una mica neguitoses, però després enviar-los una altra i que ho solucioni tot i s'enamorin de mi. Vols jugar a ser Déu, Sí. De fet, crec que quan ho vam parlar, algú es va tractar com d'entrar nosaltres dins de la trama i de sobte enviar una carta conjunta. Tu creus que la persona que està escrivint aquestes cartes, que ara ho veurem, simplement té sintonitzat tot el dia a Ràdio Santa Perpètua? I probablement, com que mai l'havien mencionat... Potser ara el que envia és una bomba a nosaltres. Bueno, si és així, que envia una carta a qualsevol a qui es follaria més de nosaltres, per exemple. Segur que té un criteri d'aquests. Clar, només per la veu. Guiant-se per la veu... I una fotopolla. Començaré per la malament. Bueno, un dibuix d'una fotopolla. Ja que has dit el tema, seguim amb el tema de les senyores de la tertúlia, amb la Gemma Basolo, i és que tot va començar a l'abril del 2024. Hòstia. O sigui que fa més d'un any i mig. Carai. Bueno, no fa un any i mig, més o menys. Elles van començar al febrer del 2024 a la tertúlia, i a l'abril ja van rebre la primera carta. Collons. I fins a dia d'avui encara segueixen enviant, Vull dir, ahir encara van rebre una carta. Déu meu. El Miquel s'està carregant el mobiliari... Sembla un Freddie Mercury, tio. Sí, de sobte. Que me l'he volgut aixecar una mica, que tinc el coll aquí. Primer enviava a la ràdio, arribava a nom de Gemma Basolo, però després va començar a enviar directament a casa de cada senyora. O sigui que potser... Això fa por, Aquest anònim o anònima de sobte ens envia una carta a casa. Vale, això em faria molt mal. Se l'ha d'educar, La veritat és que si demà... Bueno, no demà no, perquè suposo que el servei cartístic... No, l'envia ell, en persona. Bueno, també podria ser. Clar. Si demà m'apareix una carta a casa, jo... Tu plegues. Jo me'n vaig aquí del país. Home, ho tractaven com bastant normal, però a mi em faria por que m'arribi una carta a casa. Que te cagues. La veritat. I a sobre crec que alguna carta no només se l'havien trobat a casa, a bústia, sinó que també se l'havien trobat a cotxe. Ara haurem de revisar sota el cotxe, cada xaval. cop que mirem, com el guàrdia civil de la seva Sí, època. com els del PP. En el parabrisa aquest, com si fos allò una multa, t'hi trobes una O el puta compro cotxe. Sí. El compro cotxe. Doncs tenim aquí, en exclusiu... Escolteu. Epa, Com sonen les cartes. com sona la burocràcia. Hi ha moltes cartes, i no sé si són totes, però la Gemma Basolo ens ha fet entrega, ens ha cedit aquestes cartes pel programa d'avui, i estan ordenades per data. Val? Des del 19 d'abril del 2024, que això és la data que va enviar, i ho tenim en ordre. Llavors, podem triar... Mira, per exemple, aquesta posa Senyora Gemma Basolo Jansana. Habla solo. Cognom Jansana. Senyora Gemma Basolo, punts suspensius interrogant. Uau. Però si us fixeu, jo vull analitzar la lletra aquesta, sobretot aquesta... Aquesta és de mentir amb la teva lletra. No, saps què és? O que jo crec és que sembla molt a la de la meva àvia. Sí. En Pau Descansi, com de... Té edat. De gent gran. De que ha après a escriure... Sí que és veritat. Amb cops de regla als dits, Ha après a escriure. Que Que no escrius amb l'esquerra, tu, burro! Em la meva àvia. Llavors, pot ser que aquesta persona també sigui gran, que conegui a les senyores. Hi ha una mica de Parkinson també en aquesta lletra. Sí, sí, pot ser. Clar, jo crec que recorda la lletra de la meva àvia en els seus últims anys. No, pensava que anaves a dir temps més curts. No. Hem de triar quina llegim, o si llegim una o dues,
Què voleu? Comencem per una aleatòria, Al principi ha d'estar guapo, no? Com A mi m'agrada la presentació del personatge, no? Presentació... Sí, vinga, va, sí, tens raó. Llegim la Fem primera. presentació nus i la última. Val, vinga. Una del mig, random. Crec que són bastant llargues, eh? Ah, Ojo, hòstia, perquè crec que ocupen 2 pàgines. La hòstia santa. Doble pàgina. Però mira, jo crec que està bé. La primera, a veure... Té un mira, poema. És una redacció i poema que, mira, són 4, o sigui que ens el podem tornar. Vale. Llegeixo la introducció. Podem llegir en veu d'avi? Sí, sisplau. Et veus capaç? Ah, amb això? Sí. Puc provar. Home, Gerard Rodríguez, teatrista. Val. professió. Una una mica de reverb, eh? Val, llegiré la introducció. Primera carta enviada per l'anònim. Benvolguda Gemma. Soc un perpetuenc que et coneix des de fa temps i que et saluda quan ens trobem pel poble. Soc un veí de Santa Perpètua que sintonitza el teu programa cada dia de 11 a 1, que és l'estona que les meves tasques m'ho permeten, amb fidelitat extrema. Abans de tot, deixa'm felicitar-te pel programa que portes a terme dia rere dia. La teva veu m'acompanya durant aquestes darreres hores matinals. Admiro la teva capacitat per entretenir i informar amb tanta gràcia i saviesa. Vull que sàpigues que per mi ets una referència cultural important pel nostre poble. El teu programa no només entreté, sinó que també educa i ens connecta amb el món que ens envolta. Per molts dels teus seguidors ets més que una locutora de ràdio. Ets una amiga, una guia i potser fins i tot un far que ens il·lumina el camí a través de les ones. M'agradaria compartir amb tu una cosa que potser no saps. Aquí, al nostre poble, hi ha molta gent que li agrada escriure. Alguns tenen l'oportunitat que els publiquin els seus escrits, mentre que d'altres, com jo, mai hem buscat una sortida comercial a la nostra afició i preferim mantenir la nostra producció, diguem-ne, literària, per nosaltres o els nostres cercles d'amics. Jo mateix, tot el que he escrit m'ho he autoeditat i ho he compartit només amb els meus familiars i amics més propers. I encara que mai no he mencionat en públic, la veritat és que m'agrada fer-ho. Malgrat això, he decidit enviar-te una petita mostra del que faig. És una manera de compartir una part de la meva passió amb tu, que a través de la ràdio m'ets molt més propera. Et demano disculpes per fer-ho de manera anònima, però, sincerament, temo ser mal jutjat o menystingut pels altres si es revela la meva identitat. Recordo una ocasió en què vaig compartir la meva afecció per l'escriptura en un sopar i la reacció dels meus companys de taula no va ser del tot favorable. Em vaig sentir cohibit i desanimat i des d'aleshores i fins ara he preferit mantenir-ho en secret. Confio que entenguis la raó per la qual he decidit romandre a l'ombra. Espero de tot cor que la meva humil mostra de creativitat sigui del teu grat i que, en lloc de jutjar-me, et facis càrrec del per què ho he fet d'aquesta manera. Gràcies per ser una font constant d'inspiració i entreteniment pels teus oients. Continuaré escoltant amb atenció el teu programa i confiant en la teva capacitat per fer brillar la cultura i el talent del nostre estimat poble. Amb tot el meu respecte i admiració, un oient fidel. Bravo! Aviam. No només un pedaç d'escrit, sinó que ho has fet de puta mare. Sí, o sigui, molt bé, contracteu el Geri, si algun teatre. Aquí ja queda en obert. Molt ben llegit, Molt bé, escriu molt bé aquest home. Escriu molt bé. Una persona que sembla molt utilitza romandre. Atenció, Sí, escriu vull molt dir, bé. vale, sí, és una... A mi em sap greu... Escriu molt bé. Sembla molt majo. Ara. No me lo follaria. Creepy. Exacte. O sigui... Fan fidel. Fan fidel. Fan fidel... Fins que busca les adreces, no? Sí. És que estem descartant-lo del cotxe. Però perquè això és com un assassí en sèrie. A sobre aquí ja ja diu... Un cop ho proves, ja necessites... I a més comencen a poc a poc i després ja comencen a fer les coses més gordes. Ahí estamos. Exacte. Ahí estamos. De nen comença amb els animals, no? Exacte. Ai, un ratolí, li rec uns ulls, me'l follo per la boca. Diu que la coneix. Però qui no ho ha fet?
Que ha parlat amb ella. I que realment... Es saluden pel poble. I realment és... O sigui, és que és molt heavy. Vull dir, és bèstia. És una tirada de canya històrica, la Gemma. No, jo crec que hi ha respecte, jo crec que és molt... No, vull dir, tirada de canya no ho he dit en plan malament. En plan, és tot cap a la Gemma. A les iaies aquí no les ha mencionat. Perquè hi ha moltes De cartes. moment. Potser bé ara, no? De moment. Potser bé ara. De moment. El que sí és que, no sé si tindrà raó el Pau o no, però ve acompanyat d'uns poemes. A mi em sap greu quan diu que a la taula sí, no ho van rebre bé. Però també et dic, date cuenta, amiga, vull dir, aquest pavo, mira tot el que està muntant aquí. Ja, dir, si només hagués arribat la primera, hagués dit també igual. Sap greu, sí. Li falta companyia, no? Ara però sabrem... tota aquesta pila de cartes... És... Ara sabrem més coses sobre... Algunes més acartronades que altres, eh? Exacte. Ara sabrem més sobre aquest fidel oient fidel, pels 4 poemes que va escriure acompanyats d'aquesta carta. Vale. I si us sembla, llegim un cada un. Vale, jo la veu de iaio no sé, eh? Sí, ho has d'intentar. No, fem normal. Jo ho intentaré. Fem normal? No, jo ho intentaré. Fem normal, ara, fem normal. Tu saps fer veu de iaio? O tens veu de iaio de per si? Jo vaig néixer amb veu de iaio. Iaio o normal? De iaio jove. Iaio. No, Iaio? normal. Normal, va, fem normal. Vinga, va. Buscant. Buscant un lloc millor entre falsos somriures. Em trobo amb l'angoixa. És més crua que el plor d'aquesta societat toixa. És complicat, eh? És complicat, és complicat. És un haiku. És una mica, eh? És un haiku. Següent. Qui sóc jo? Qui sóc jo despullat de tots els meus hàbits? El món que em té anorreat, no deixant-me recuperar-me més hàlits. Bravo. Molt bo aquest, M'agrada que... Us el podeu agafar, I si us entra... Ens el fem nostre. Sí. A meva esquela, Feu-vos el vostre. Una mica de respecte. Ja, és que... No volia fer-lo normal, perquè si no ja... Però respecte cap aquí? Cap al oient fidel. Sí, cap al oient fidel, va. Va. Bro, sisplau. No, volia afegir èpica. No, comença pel títol, és que tornarem a començar pel títol. No, ja està. I tornaràs a riure, bro. Vale, que això era el títol. Clar. Puc? Endavant. Fica molt de reverb pel títol, sisplau. Continua. Segueix, Miquel. Tornaré a dir el títol que m'agrada molt. Va, vinga. Ara tens molt rep. Plorant, Per la quarta estrofa, tio. He emprat molts anys a construir un pont per eludir l'abisme de l'enyor. He escrit la meva història amb la suor del meu front perquè quedi memòria dels meus encerts i d'algun error. Bravo, Aquell m'ha agradat molt, M'ha agradat molt. Aquest és bo. Teixim ponts. Molt bon títol, també. Intens, Sentiments. Els meus sentiments són com un riu que no ha sobreeixit, a tal vegada com l'ombra d'una llum que mai no serà. Per això, en el teatre de la vida, sóc com un actor perdut, que constantment es pregunta què li ha passat i qui és. Bravo! Ha posat, era un bon matís, ha posat per això, en comptes de per això, ha posat per apòstrof XO. Per això. Per això. Es pren la llibertat. Per això, es pren... Se da el lujazo. Sí, se da el lujazo. Estan guapos, Sí. La veritat és que estan molt xulos. Si l'oient fidel ens està escoltant, encara que haguem rigut molt amb la reverb, Tu ho entens. Al final estem aquí, fem les cervesetes... No fa falta que ens enviï cartes. No, que si ens cau alguna estaria guapo. I sobretot si vas molt a personal també estaria divertit. Per això que comencem a mirar pel carrer de manera esquizofrènica. Llavors m'agradaria saber quina és de l'altre fan
Per tu i per l'Isidre. Pensa que potser és fet a mà. Les que estan tu la mà costarà llegir-ho. Jo crec que... A veure, octubre 25, potser... A veure, Llegim l'última. Vaig a obrir... 25? Mira, aquesta és com diferent. Lletra gran, aquí. Word 14... Està més gran, li ha passat a algú perquè li ha costat més. Espera, vaig a comparar-la amb l'altra, a veure si... Però comença i acaba igual, Benvolguda Gemma, un oient fidel. Un oient fidel. No, l'altre es diu... Perdó. És que tenim... Hi ha informació que falta. Ui. Perquè hi ha l'altre oient fidel. L'oient clar, fidel... que hi havia dos. L'oient fidel és el primer fan, és el pioner. L'altre fan anònim es diu Agosarat. Que té nom. Serà... això sí. Es diu Agosarat. Llavors anem a buscar... Jo crec que és el mateix. És que escolta el programa amb la polla a la mà. Jo crec que és el mateix, però l'única diferència és que escriu el missatge amb una goma de pollastre en els ous, allò que fan per tallar la destro sanguínia i que es quedi durant molt rato, perquè aquesta gent amb aquestes edats tenen... De moment només és de l'oient fidel, i ens agradaria llegir més, però és que si no estarem molta estona. Lo maca que és la literatura local. Sí, ja no anirem traient, això és un inici. I, de fet, ha dit que hi ha molts escriptors de Santa Perpètua, i alguns estan cohibits, i que per això li volia escriure aquestes cartes per visibilitzar l'escriptura perpetuenca. I des d'aquí la volem visibilitzar, l'escriptura perpetuenca, la cultura perpetuenca i la gent que no s'atreveix a escriure o a fer coses i ho hauria de fer. I també la cooperativa perpetuenca. Compri les seves gallines, compri compostatge, compri el que vulgui a Cooperativa La Perpetuenca. 935604422. Això és el número de casa. I m'ho estaràs dient. És el número de casa. No truqueu, no, perdó. He trobat un de l'Agosarat. És de cada setmana. No sé, no me'l sé. He trobat un de l'Agosarat. Voleu que el llegim? Va, vinga, ràpid. Vinga, i amb això tancarem la tertúlia llarguíssima d'avui, però era necessària. Ha estat bé. I com ens ho hem passat? Molt bé, molt bé, molt bé. D'allò més bé. D'allò més bé. I potser seguim amb aquesta trama. Potser ens introduïm nosaltres també. Si a la gent la interessa, que dejen un like i subscriben. Llavors, quina veu? Avi. No, però no és el mateix avi. O potser no és un avi. És un agosarat. És avi castrati. És un agosarat. Avi castrati. Anem a provar. Aquesta és la carta del segon fan. Algú li pot dir. El roser del carrer Prat de la Riba. Dissabte, en pas lent i ull despert, vaig tornar al carrer on ningú no es perd, perquè s'arrela en la pell de la memòria. Allà, entre runes, fent història, m'esperava el vell roser, el més antic. Ja el coneixia. És un vell amic que no falla, que encara resta i obstinat s'entesta a mostrar-nos la meravella que en cada un de ses troncs disposa. De cada branca en penja una estrella, que es transforma en una rosa, que venç a més de 3 metres de pedra per mostrar-nos sa floració. Certament, causa admiració. Quin exemple, quin crit tan dolç. Enmig d'un barri que s'enfonsa en la pols, el roser no es queixa ni s'atura. Amb ànims de conquesta, mostra la força de la natura. Si els veïns d'aquest poble trobessin dins seu la seva empenta, aquesta floriria molt més. Queda molta gent de cor noble, disposada a fer créixer la seva empremta? Agosarat. Uau! Uf. Jo crec que guanya l'oient fidel, No. No, a veure, molt bé l'agosarat. Bravo per l'agosarat, també. Però és tan agosarat que s'ha permès el luxe d'inventar-se que en el carrer Prat de la Riba hi ha un roser, perquè jo el carrer Prat de la Riba el tinc mamat i no sé on cony hi ha un roser, I t'ho dic. Haurem d'investigar. Demà al matí aniré a buscar el puto roser. Sisplau. I el talles. El Xavi discrepa, crec. Pot ser una metàfora, potser? Perdó per ser tan literal. On viu la Gemma? Clar. Jo he entès que la rosa és la Gemma. No! Potser no. Potser és una de les... Tant de bo ser la Gemma al moment de rebre aquesta carta. Que agosarat. Diablo, és superagosarat. Molt metafòric. Nosaltres ens hem quedat amb lo primer, Som molt tontos. Sí. Bueno, som homes. Platita.
Tal qual. Espero que no hi hagi un tercer fan, perquè si van escalant. Vull dir, cada cop és més bèstia. El tercer ja serà perraco, saps? Potser apareix Ojalà. el més... Te veo por la ventana cuando... Agafem i enviem una carta guarríssima. Però guarríssima. Seria espectacular. Pot ser. Firmem Una carta in the night! i firem... Vale, no Acusaran. confirmem res. Ni confirmem ni desmentim. Si arriba una carta guarríssima, que quedi clar que no he sigut jo. Val, s'haurà de signar diferent. Firmat per Pau. Gràcies als poetes i escriptors de Santa Perpètua, gràcies a la Gemma Bassoló i a les senyores, seguirem qui sap. Perfecte. Clavat. No, que està... Som-hi! Festa, no, home, queda. No, que aquesta cançó salta el copyright. Sí, per això. És veritat. Anem amb el Bru, Anem amb mi. A veure... Ostres, jo és que sense la meva música no... Xavi, ho hem d'arreglar, això. No et preocupis, Xavi, és mentida. Això és fàcil d'arreglar. Es fa el guió abans del programa. Això, com que no sé si ho ha dit en públic o en privat, m'ho mantendré per mi. Vale? Va escoltar tot el món i com a matem pare fèiem a tot l'univers. Aquí no hi ha poema, Colla de covards que som. Aprofitaré aquest moment per recordar-li al nostre estimat tècnic, al Xavi, que tota la temporada penso utilitzar la mateixa sintonia perquè passo ja. Perquè passo de... És aquesta? Per exemple. Cocinando filetes. L'últim dia era aquesta. Vale. Que potser li he tocat cosa al Xavi. Des d'aquí demano disculpes al Xavi i a tots els oients que es puguin haver molestat. Avui, És que amic... el Drive el té a tope i no se l'actualitza. Demana disculpes el als Bru. oients pel programa anterior. Jo demano disculpes per tot el que pugui passar. Avui, no sé si ho has comentat, però el programa anava de cartes amb la lletra C. Sí. Que no trencada, Respecteu. Amb la La lletra secció C. del Bru. Amb la C de secció. Fes-lo interrompent. Avui s'ha portat malament el Bru. I si pots inclús invertir l'àudio i també llançar-lo... Amb la C de secció o amb la C de plats tradicionals com les croquetes. Però crec que no porta croquetes, llavors. No veig que per Fryer... Els cargols. Vale. Espero que tinguis alguna més. Els canelons. Sí. La cua de bou Miquel. La cua de bou Miquel, és un bon plat. Perquè t'agrada molt. Del bou Miquel. Del bou Miquel. Sí. Però no tot el menjar són principals, segons o salats en general. Exacte. Vale, amics? Oh, sí. Això és el que dius tu quan t'ho passes bé. El menjar també pot ser els postres, els entremesos, o les sobres. Ojo que s'entén millor així tot. S'apropa a l'ovin, S'apropa a l'ovin, S'apropa al català. Així. S'apop. El menjar també pot ser sobre taula. Sí? Ah? Vale? Molt bé. I avui us porto una miqueta de sobre taula. Cocinando filete. D'aquesta bossa del supermercat català que té moltes franquícies regentades per gent La Sirena? catalana, si no més bé pakistanesos. Condis. Sí. Trauré un pot amb cireres en el mimar. Hòstia. Sí, home. Ho has fet tu, això? Sí, home! Sí, home. Sí, home. Al terra, la puta bossa. Ho has fet tu, això? No. Encara recordo un dia que intentava ser graciós a segon de primària i la professora em va callar i em va dir que jo no era la cirereta del pastís. Uf. Avui, amics, em feia mandra cuinar Com es deia la professora? la Rosa Maria. A vegades cal que et facin tocar de peus a terra, Sí, però el Bruce sí que era la cirereta del pastís. Em va tocar, sí. Com en aquest no hi ha programa. res més a aprofitar a part de la cirereta. Saps aquell pastís que està com podrit? Bueno. A mi avui em feia mandra cuinar perquè no sempre us puc estar fent de xef. Vale? Clar, és veritat. Us esteu acostumant, Vas descansar el programa passat amb la Torrija. Va, calla't, home. Us he portat un souvenir que ha passat com a mínim per 3 neveres diferents. I és que aquest souvenir ve directament des de la meva nevera, directament des de la de meva mare
que venia directament des de les meus tiets llunyans de la Cerdanya, Oh. que tenen família a Galícia i tenien aquestes cireres en el seu refrigerador de Galícia. Molt bé. Vale? Han fet molts quilòmetres, llavors. Han fet molts quilòmetres aquestes cireres en almíbar. Cireres. Diu, M'estic avançant. Sí. diu l'internet, perquè és la meva, Diu la tradició. meva font de dades, És un que savi. el ofrecer este postre en una sobremesa es una de las maneras más tradicionales de demostrar que se es bien querido en una casa galega. Ens transportem a Galícia, no, No és que llavors? vols follar. Transporteu Treure a unes Galícia, cireretes. per exemple. El que canta Young Beef també li agraden coses molt gallegues com la farinya. Jo us vaig deixant anar random facts, vale? I agafeu-los o no els agafeu si no voleu. Random fact no els també, vulgui, que no la els recepta per fer aquestes cireres, per si algú les vol fer a casa seva, no es poden veure, però bueno, és un pot amb un líquid que Molt les cireres semblen, hi ha olives negres, hi És ha una vi mica de canyella, això, o què? I és almíbar, ja t'he dit. En el pot hi posarem una miqueta de cafè, Cafè. 4 granets. 4 granets perquè donin el toque. Un trosset de canyella, però la rama, no? Sí, la branca, la branca que es La diu. branca, canyella en branca. De Ceilan, eh? I... això seria tot. Fiquem les cireres i... Les cireres, a veure, netes, i si volem li deixem una miqueta de la tija, perquè si no després es podreixen tota la pesca, vale? Sense la tija Això sí porta cafè, encara no dormirem una avui, miqueta. eh? Va, deixa-ho estar. Si fos el cafè el problema. El cafè es pot contrarrestar molt fàcil. Després aquestes cireres les cobrim d'aquest almíbar. Cuidado amb no omplir-ho massa, que després vessa i clar, després t'ho deixa tot empastifat, eh? Sí. I després, si volem, li posem una miqueta de sucre, que sempre està bé, no? La sucre, va bé, va una bé. dolçaina, sempre. Dejen los azúcares, Vale. eso mata. Després tanquem i un cop estigui tot aquí dins, barregem una miqueta perquè es barregi tot bé, no? I això ho farem un cop a la setmana, 2 cops com a molt, tampoc cal molt, i ho hem de deixar uns quants mesos en repòs perquè hem a sèrie. Hòstia, i tu... Però això ho has d'anar obrint cada X temps, no? Perquè l'azúcar i tal fermenta, O això. barreja, ja està. I això, la recepta tampoc me l'he tant, eh? Tu creus que això és de 4 mesos en almíbar? Ah, no, un cop al dia, no un cop al dia, un cop al dia, durant diversos mesos. Ah, no, durant la primera setmana i després un cop al dia... Ja m'he Perdó, perdut. remeneu si podeu i si no, no passa res. Si algú aconsegueix fer això, és un geni de Almíbar és la marroquí? transcripció de tot el que ha dit el Bru. No, Almíbar? a l'Andalusí, el meu... Potser, jo què sé, si és que Passeu-nos les tampoc vostres és fotos de almíbar. les vostres cireres. Envien I remeneu-vos-la un cop al dia. Quan l'almíbar comença a tenir un color tirant més a vermell o granate Tirant-lo vermell. i la cirera perd una miqueta el color i queda fosqueta i anem bé, vale? Mínim 2 mesos seria el seu. Vale? Collons. Després ja ho deixeu el que vulgueu. Aquestes, per exemple, tenen aquí la data i són del juny d'aquest any. Ah, ha passat temps, ja. Ha passat temps. Ho posa en galego? Els números... És de juny, Els números són aràbics, justament. Ah, doncs potser sí que era el almíbar. Perfectament. Ve d'aquí. A veure, jo... Tastem o no? Si voleu, les podem tastar i mentre les tasteu... Porta uns tovalles perquè netejeu les molt bé. L'únic que important. només n'he portat 2. Vale, Ja us ho fareu. no s'ho mereix, avui. Vale, jo vaig obrint el pot i mentrestant us aniré dient com estareu després de tastar-les. Vale, amics? Aquestes cireres, després de tastar-les, andaréis na mula, andaréis feito una cuba, estaréis borracho como un pelecho, iréis na mula, cargaréis diantreiro, Això és més portuguès, no? colleréis una mosca, pillaréis una merluza o colleréis una borratxera. Amics, l'almíbar no és almíbar, l'almíbar és aiguardent. No és pas marroquí. Sorpresa final! A veure, agafem una tigeta de les que n'hi ha aquí. Bru, si vols agafar una altra. Sí. Tu, això té pinyol, no? I És una cirera. procedim al mític ASMR de cirera, amb el qual... Hòstia. Hòstia, està duríssima, loco, que asco. Uau, anirem borratxero. Hòstia, nano, la puta que em va matricular. O notáis, chicos, o notáis, andáis na mula.
És un bon postre sobre taula, Això et va... Buah! Collons! Carai! El que m'han dit és que una vale, però 2 milions no te les fotis. Perquè cagues a sobre. Està bé així. No, per què no ho expliques? Collons. La mare que em va matricular, Bru, què has fet? Colliremos una mosca, chicos! Vamos! Molt bé, doncs... Doncs aquesta és la recepta de les cireres Molt bé, molt original. en aguardente. Molt bé. Bravo, ens agrada l'aiguardent també, i les cireres, llavors que perfecte. Podria ser inclús divertit menjar-ne unes quantes més. El líquid es veu, Sí, endavant, això pel dinar o sopar de Nadal amb la família, ho petes, Uah, això és un digestiu de la puta Bona recomanació. hòstia. No. Ara en farem més, però abans, per acabar el programa, tornem a la secció que hem inventat aquesta temporada, que és el Què escoltes? He trobat amb l'Igor d'un llibre molt vell. És el gran manual per identificar ocells. I diu que si té 4 potes... Bueno, aquesta cançó. És un temazo. Escolteu. No, vale, quan vinguin el miau-miau o el bup-bup. És una cançó... Ornitologia. Visca el puto poni pissador. És una cançó del Poni Pissador, la cançó que he portat jo avui, i és una cançó que em fa molta gràcia perquè fan bup-bup, fan meu-meu i comencen a dir coses així, en plan, les onomatopeies dels animals. Cançó infantil. Mira. És que... Cada cop que ho intento fer, s'acaba abans. Què va passar? Hi ha una història enllaçada amb aquesta cançó, i és que estava un dia al gimnàs escoltant música i fent els meus esports, i de cop i volta em va sortir aquesta cançó, que és molt divertida. No és un ocell. Clar, Bon consell, la vaig descobrir, em va fer molta gràcia i me la vaig ficar en bucle, vaig entrar en un vici de... Vaig estar per possiblement una hora o així. El videoclip és impressionant. Mentre t'entrenaves. Mentre entrenava i vaig aixecar molt de pes, a més, aquell dia. M'encanta. Què va passar? Que va acabar tots els exercicis, em vaig treure els auriculars, els vaig guardar a la funda i va començar a sonar aquesta cançó enmig del gimnàs molt fort, just... Ara, el gimnàs del Miquel, de gimbres que és un totals. gim amb moltes llums vermelles, i va començar a sonar... Jo també vaig ara allà, perquè ara sóc un gimbro. Va començar a sonar... Va començar a sonar això, mentre jo, completament suat i vermell, vaig mirar al terra i vaig decidir no sortir sense mirar endavant, mirant al terra. Sí. Ojalà haguessis apujat el volum i haguessis seguit amb la teva sèrie tan normal. Hagués sigut gigachat. I va passar això amb aquesta cançó, i m'agrada molt, i va passar això, i encara me l'escolto més com, però de privat, saps? Com d'amagat, perquè... Aquesta cançó està bé escoltar-la, jo l'he ensenyat a molta gent, perquè és espectacular. L'últim disc del Poni Pissador es diu Ocells, i aquesta cançó t'explica el que no és un ocell, per identificar... Per si de cas. Molt ben pensat. Llibre, tinc molt bon nivell, ja puc dir amb certesa que si fa piu-piu. Què passa si fa piu-piu? És un ocell. Moltes gràcies! Una setmana més! Bona nit! Gràcies, Xavi, i a tots vosaltres per escoltar-nos. Adéu, adéu! Adéu!